Hola. Hola. Què hi fas aquí? Bé, em vas dir que marxaves per Nadal i he vingut corrents per impedir-t'ho. No marxis, Paquita. Si marxes, qui m'acompanyarà a les coses del 3C? No n'hi ha per tant, ja trobaràs algú. Sempre pots anar amb aquella amigueta teva, la Joana. Sí, va, ara no et posis gelosa. És que tothom que conec ja té carnet i acompanyant. No voldràs que vagi al cinema amb ta mare i les seves amigues. Quin problema tens amb ma mare i les seves amigues? Va, ho deia de broma. Si són la bomba. Va, vinga, em quedo, però després no em diguis que sóc pesada. Vull anar al nou cine del Ventura Pons. Que m'hi portis. I que vingui tota la meva família, no et fa il·lusió?